Hola, sóc la Marta, benvinguts al meu canal La Mar de Llibres, on parlo sobre literatura en català i com veureu per aquí al costat, en un dels dos costats, hi és la Misha. Hola, Misha! Hola, Marta! Bueno, estem confinades, però hem decidit que el confinament no ens ha d'aturar per fer el que ens agrada, que són vídeos de YouTube i col·laboracions. Així que aquesta és la meva primera col·laboració com a Booktuber i farem uns reptes superguais amb la Misha. Ai, tot un honor ser la teva primera col·laboració i moltes gràcies per comptar amb mi, Marta. Estàs preparada? Oh, i tant, vaig néixer preparada. Vale. Doncs el que farem amb aquest repte és una modificació del joc. Saps matar... És que no sé com és matar, fer un petó, casar-te, tirar el bou... Jo li dic besar, casar, matar. Vale, sí, és que jo li deia algo d'un pogo, en plan, però no me'n recordo com es deia. Ok, però uau, veig que això vol dir salseo, eh? Sí, sí. Però l'he modificat una mica amb personatges literaris i en comptes de ser besar, matar o casar, ho he fet amb diferents preguntes. M'encanta. I que sapigueu, no sé absolutament res del que està tramant, vull dir, miedo me da. Bé, doncs he agafat personatges més o menys famosos que crec que tothom coneix i una mica graciosos. Llavors he preparat les següents preguntes i m'has de donar-hi 3 personatges i tu em dius amb qui em faries cada cosa. Llavors, el personatge per aquesta primera és l'Hermione Granger. Uai, m'agrada. En Legolas. Oh my gosh, vale. I el meu estimat i futur marit, Mr. Darcy. Està sobrevalorat. No, per favor. My agony. I don't understand. I love you. Most ardently. Ok, doncs digues. Vale. Amb qui d'aquests personatges aniries a una fira literària? Vale. A quin d'aquests personatges li demanaries consell per regalar un llibre? I a qui li regalaries un llibre? Oh, m'encanta! Vale, el tema és que només hi ha una que sigui super lectora. Ja. Llavors, jo crec que, evidentment, li demanaria a l'Hermione Granger que m'aconsellís el llibre, perquè ella és la que en sap més. Sí. Després, potser m'emportaria al Mr. Darcy a una fira literària, perquè així, com a mínim, doncs, cridaria l'atenció i tothom diria «Oi, mira la Misha, s'hi llama Mr. Darcy!» per dar una miqueta. I li regalaria el llibre amb el Legolas, perquè potser amb la seva cara de pòquer, no sé si li agrada o no, però així el culturitzo. Em sembla superbona elecció. I jo tu? crec que també hauria escrit alguna cosa semblant, sí. Sí. Mira, hauria escrit exactament el mateix que tu. Sí. Vale. Doncs la següent pregunta és: quin seria el teu acompanyant per anar en la búsqueda d'aventures? Vale? Qui seria el teu company per salvar-te? En plan, jo què sé, en plan que et passa alguna cosa típica de llibre i et quedes atrapada en algun lloc i algú t'ha de venir a salvar o t'ha d'ajudar a salvar-te? I amb qui passaries un confinament? D'acord, i els personatges són? En Sancho Panza, en James Bond i la Lisístrata. Uau, que cracs tots. A veure, o sigui, recorda'm les preguntes. Un company d'aventures, Sí, algú que et traies d'un embolic exacte. i amb qui compartiries el confinament, no? A veure, jo crec que voldria que em traies d'un embolic la Lisístrata, Vale. perquè és molt enginyosa, o sigui que segur que se li acudiria algun pla. Ui, espera, això és complicat, eh? Probablement passaria el confinament a
el Sancho Panza per descarte, perquè com a company d'aventures, evidentment, voldria el James Bond al meu costat. Jo ho faria molt semblant, això. Jo sí que tindré el Sancho Panza com un confinament, perquè és un tio que sempre m'ha caigut superbé, no sé, en plan, és com superadorable. És la típica persona que ha de ser superdivertit tenir-lo com a amic. Però preferiria que em traigués d'un embolic en James Bond, perquè és una persona que ja... Estic fent un Skype, mama, pel canal de YouTube. Ah, qui? Amb la Misha. Ah. Mira, la meva mare. Hola! Bon dia! Bon dia, guapa! Perquè sentia riure i cridar. Això no m'ha dit, sisplau. Ai. I crec que... I això, i com a companya la Belicistrata, perquè crec que és una persona molt enginyosa, en plan... que seria divertit tenir-la com a acompanyant, jo crec. Sí. Pensem bastant igual, m'agrada. Sí. Vale. I, per última, aquesta ja és més... Aquesta última pregunta ja és més com el típic joc, no les hem modificat gaire, però seria, amb qui tindries una cita, amb qui et casaries i a qui assassinaries? Oh, uau! És que és molt bèstia. Una cita, assassinar i... Casar. I casar. D'acord, sí que... Jo jugava amb tirar algú al pou i llavors quan jugava i em donava els noms, m'imaginava la persona que la tiraves al pou i no podia sortir del pou i estava tota la vida al pou, o sigui que... Uau, això és pitjor. Sí. I llavors, seguint amb personatges clàssics, un personatge és l'Antígona, l'altre és en Robinson Crusoe i l'altre és l'Elizabeth Bennet. Oh, que xungo! Uau! Ai, m'encanta. És que soc molt fan, he parlat com 2 cops d'Orgull i Prejudici, però és que Elizabeth Bennet... O sigui, jo tinc molt clar que a mi em casaria i ens et deixo fer vols. Doncs endavant, fes-ho tu primer aquest cop, que jo m'ho vaig pensant. Vale, va. Jo clarament em casaria amb l'Elizabeth Bennet. Tindria una cita amb Antígona i mataria en Robinson Crusoe. No tinc claríssim. Però pobret, ja ha passat prou penúries, no, a la seva vida. Ja, però no sé. No és que em vegi malament, però és que no sé, no em puc matar-lo. Jo, clar. Oh gosh. Mare meva. Tenir cita, casar-te... Vinga, crec que em casaria amb el Robinson Crusoe, va. Perquè així, si li afeito la barba, doncs potser és més guapo. I potser fem bona parella, no ho sé. Si li fiqués hidratant perquè no se li caigui la cara d'escames amb el sol i a la sal. Li faria una transformació d'aquestes, de màgica, sorprendente. Probablement tindria una cita amb l'Antígona, perquè és una noia amb unes conviccions i uns valors molt ferms. Sento, però mataria a l'Elizabeth Bennet per descarte. Fatal, Misha, fatal. L'última pregunta, que havia de ser la més correcteta, t'ho perdono. Que, per cert, una pregunta. Has llegit un llibre que es diu Les ombres de Longbourn, de Joe Baker? Jo crec que tots els que us agrada Orgull i Prejudici l'hauríeu de llegir. Tots els que us agrada Orgull i Prejudici, va venir l'autora al Festival de Barcelona Novel·la Històrica l'any passat i em va caure superbé, es diu Joe Baker, i la Cari Santos també, precisament, que era la que moderava la taula rodona, me'l va recomanar moltíssim. Em van dir, Misha, t'has de llegir el seu llibre perquè explica la història d'Orgull i Prejudici des del punt de vista dels criats de la casa. Oh, m'encanta! I
I a més, clar, sí, a més s'inventa també subtrames, secrets, li dona una volta a tota la trama d'Orgull i Prejudici, també amb algun secret inconfessable, hi ha un personatge misteriós que arriba, i hi ha molt, de veritat, hi ha molt de misteri, molt d'intriga, i a més també és molt històrica i fa una crítica a la societat, a les guerres, a tot, vull dir, em va agradar molt, la veritat. M'encanta, doncs me l'apunto, però superràpid a la meva llista de coses cursis a llegir. Té història d'amor, però ja et dic, és un llibre dur, perquè et mostra la part humana també i precisament les coses que la Jane Austen no ensenyava al seu llibre. No, clar, perquè la Jane Austen és com super top. Però bueno, em vaig llegir també, com es diu ara, el llibre Una habitació pròpia de la Virginia Woolf. I llavors jo també estava com rotllo, sí, perquè Orgull i Prejudici i tot és com molt, saps? Com aquesta imatge que tenim com molt victorià, no? Així. I en veritat, la tia escrivia en plan, en una casa plena de gent, no tenia com una habitació pròpia, que és el que va al llibre. Llavors dic, mira, així no em sento tan malament perquè m'agradin aquestes coses, perquè en veritat era una noia patidora. Però, vale, Misha, doncs moltíssimes gràcies per participar d'aquest repte. Espero que us hagi agradat moltíssim el nostre challenge lector i ens veiem la setmana que ve per un altre vídeo. Gràcies per convidar-me. Adéu!